Formatges dels Pirineus, els 50 millors, és el segon llibre de bloc de formatges i el resultat del nostre treball de camp. El que hem fet ha estat una mica exposar la mirada de la Laia i meva sobre els formatgers que treballen al Pirineu, el lloc on viuen, la vida que porten. Fa molt temps que treballem en formatges i en formatges artesans al Pirineu i trepitjar el territori, conèixer la gent, les històries, les persones, els animals, les pastures, és una transferència molt bonica.